Damunt lo glas negregen granítiques arestes, com dones formidables esgarrifoses crestes i llots de roca dreta sortint de mars de gel. Amb torres d'una ciutat penjada, com s'un pont de Mahoma damunt la nubulada, enmig de terra i cel. I pugen los pedraires, ací en les hivernades, los penyalars granítics a rompre a barrinades, los pedraires que hi pugen o baixen són los llams que els llancen arrencant-los d'arrel i els mig parteixen, amb los pregons abismes i rius que los glateixen, parlant-se amb trons i brams. Amb tres d'aquestes pedres faries Barcelona la cúpula i l'ofrontis que espera per corona, t'asseu, que ella mateixa corona és del teu front. I amb totes les que en esta pedrera estesa jauen, podrien d'una peça refer-se si mai cauen totes les seus del món. Bocins són de cinglera, són ossos de muntanya, carreus del mur que allunya la França de l'Espanya, palets que cercarien los rebessuts gegants, si amb vols enrufegosa, massissa pedregada, l'olim prop de sa cima veiés altra vegada lluitar déus i titans. Per què Déu entre abismes posar tanta grandesa? Per què balar de núvols la torre que el cel besa? Per què al baixar a terra tingués un mirador on l'home, bo o mal àngel sense ales, no hi fes nosa, quan a sus peus somia la terra com es posa l'osomni de l'amor.